Hola, ara us explicaré què és aquest tipus de calçat. És un equip de protecció oficial i és un calçat estil deportiu categoria 2, és a dir, que ha d'estar homologat i complir totes les normes de la seva categoria a la Comunitat Europea. És a dir, que ha de tindre el marcat C. La sola és molt resistent, flexible i antilliscant, i dins té una llàmina d'acer resistent especialment a perforacions. La punta també és d'acer per possibles impactes per caiguda d'objectes o aplastació. Aquest tipus de calçat està dissenyat per persones que treballin a tot tipus a la construcció, també a treballs a magatzem i tots els treballs que necessitin una seguretat contra caiguda d'objectes, perforacions, etc., ja que aquest tipus d'EPI protegeix els peus. I això és tot.